A la Lliga Leport, avui que vespre, l'Iberostar Palma rep el Tau Castelló. I a la Lliga EVA, segona victòria del curs del bàsquet menor, que l'equip d'Oriol Pagès va guanyar a l'Aranx en un espectacular desenllaç. Pitu Jiménez va forçar la pròrroga amb un triple al darrer segon. Ja al temps suplementari, els menorquins es van acabar imposant. Andreu Metalí va ser determinant en el triomf amb 22 punts i 8 rebots en 29 minuts de joc. Esto es lo bonito del baloncesto, ¿no? Hoy ha salido cara y otras veces que sale cruz y, bueno, es la grandeza de este deporte, que yo creo que bueno, hasta el final no hay que tirar la toalla. Nosotros no lo hemos hecho, un partido muy complicado, veníamos de una racha negativa y era importante sacarlo como fuese y así ha sido.